Nens i nenes, com esteu? Espero que tot estigui molt bé. Avui us proposo un conte que parla de la por, val? A mi m'agraden molt els contes d'educació emocional perquè crec que ens poden ajudar molt a comunicar-nos millor, no? I des d'infantil és importantíssim i jo diria que és la base de tota educació i ens pot ajudar a tenir una millor relació amb nosaltres mateixos, conèixer-nos millor. I quan ens estimem més i ens coneixem més, estem més en pau i som més amables amb els altres. Per tant, tot millora. En aquest cas, us porto aquest conte que es diu La Margarida té por. I jo diria que està més enfocat per infants de 3 a 5 anys, però tot i així, si ho feu a una edat més avançada, doncs el podeu adaptar una mica i mai va malament parlar de les emocions, no? I posar-li nom a les emocions, el que sento està molt bé intentant identificar per què sento això, a on ho sento del cos, ser el més transparents possibles en aquest aspecte, no? Perquè els ajudarà i com més els ajudem a comunicar-se, a què senten, on ho senten, què ha passat, que ho expressin millor. I aquest conte crec que us agradarà molt, així que comencem, d'acord? La Margarida té por, de Montserrat Martí i Solanes i Rosa Maria Giró i Murtró, Llorenç Amèrica Ta. Totes les flors es desperten i miren al seu voltant. Una margarida blanca que hi ha en un racó del jardí comença a obrir els seus pètals. De sobte, sent un zum-zum molt estrany i fort. Zzzz. Té por! No sap què pot passar. Una bestiola amb ales i el cor ratllat no para de volar a prop seu. Mira espantada totes les flors del seu voltant, les roses, les tulipes, els lliris. Totes estan tranquil·les. La bestiola se li acosta i ella tanca els ulls i es queda quieta i immòbil. L'animaló es posa damunt seu i li fa unes pessigolletes dolces i una mena de petonets suaus. Ella es tranquil·litza i l'animalet se'n va content cap a unes altres flors. La Margarida pregunta a les seves amigues qui era el que ha estat damunt seu. Les roses li contesten, és una abella. Les tulipes li expliquen que les abelles fan la mel. La Margarida està contenta, ja no té por. Ara espera que en vinguin d'altres per poder-les ajudar a fer la mel. I conte contat, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Un cop acabi el conte, els podeu preguntar què ha passat en aquesta història, no? I com ha anat, qui era el protagonista de la història, què ha anat sentint la Margarida, d'acord? Superbé. Com creieu que se sentia la Margarida? Per què tenia por? Quina és aquesta bestiola que tenia damunt seu? Al final, com s'ha sentit la Margarida? Estava contenta? Seguia tenint por? Estava aliviada? Estava feliç? Tot això és molt important. Anem parlant d'aquestes coses, d'acord? Un petonet i fins la pròxima. Adeu, adeu, cuideu-vos molt.